Què passa? Mira-ho tu mateixa, la prunera que s'ha tornat boja. L'amistat és un motor poderós a l'hora de crear. L'Ester de Teatre fa més de 20 anys que comparteixen objectius i sentit de l'humor. Amb el seu últim espectacle han fet un pas endavant incloent 2 actors masculins al repertori. Tot i això, Delicades parla de dones. Quina llàstima agafar-la si encara és verda. Delicades és un text de l'Alfredo Sanzol que el va fer pensant en qui pensava ell quan escrivia aquesta obra. No, la seva àvia i les germanes de l'àvia i els germans de l'àvia. O sigui, amb aquella generació de la seva àvia. Que són una generació de dones, que són delicades, és a dir, que no les van deixar ser. Que no les van deixar ser delicades. És un text molt poètic, no? És una obra, tota ella molt poètica, trobo. Jo també ho penso. Bueno, jo sempre dic que és la sensació que dona una mica l'espectador, perquè et diu que passa moments de tot, moments aquests més poètics que t'evoca una mena de melancolia i d'emoció, i de cop i volta et tronxes de riure, no? És una mica com una muntanya russa, que l'espectador passa per molts llocs i també els que ho interpretem, no? Sí que tenia set, oi? Sí. En fi, vol venir amb mi? A on? A volar al cel. L'avió és de 2 places. Sóc el primer aviador que creu Espanya de Cadis a Barcelona sense fer cap parada. Doncs n'acaba de fer una. Què? Que acaba de fer una parada. Bé, sí, és que em moria de set. I si vostè no hi veu cap inconvenient, això podria quedar entre nosaltres, no? Per mi no pateixi. Moltes gràcies. De res. Així que vol venir amb mi? Si vostè va sortir sol de Càdiz i arribem els 2 a Barcelona, s'adonaran que ha fet una parada. A Barcelona no hi haurà ningú dels que vivien a Cadis. Però bé es deuen enviar telegrames, no? Sí, això sí. Parla d'uns records que tampoc són exactament reals. És a dir, d'una petita cosa, llavors ell l'elabora dins del seu imaginari, etc. I per això, em sembla a mi que per això molta gent s'identifica amb unes coses que són poc concretes. I a més amb una escenografia també molt especial. Primer, aquest terra que fa com... És el terra i el cel, no? La terra i el cel. Exacte, que fa com una panxa. També és molt poètic, no?, l'escenografia amb el cel aquest. Guardo els botons, guardo els retalls, guardo el fil que em sobra de les agulles, guardo les cordes de les caixes, guardo les caixes... Dedicat a les dones, jo crec que evidentment el pes està allà, en com són, com eren, com han estat les nostres avantpassades, jo crec. Per exemple, el de guardar, no?, o el guardo. El guardo és... En fi, és un gran homenatge a totes les dones guardadores que ens han precedit, no? I que encara hi ha. I que nosaltres ja no sé si hem guardat. No hem guardat, però tornarem, jo crec. L'altre dia hi havia a primera fila aquí dues dones que quan vaig començar a guardar els botons, els no sé què, el fil, tal, de repente li anava dient ets tu! I quan dic, i guardo els abrics perquè les modes sempre tornen, ella va fer així, va dir, no pot ser. Et va ensenyar l'abric, tipus aquest. Clar, i vaig veure que claríssimament aquesta dona era una guardadora, no? I la imatge dels homes a l'obra, com quedeu vosaltres? A mi se'm conjunta tot. Sí que certament era una època que diu això, hi havia el matriarcat, sempre diu ell, dins de la casa, evidentment. I són uns homes, doncs, molt homes, fins i tot en el sentit dolent de la paraula, no? Com més pressa tenim, més idiotes us torneu. Què passa, que estàvem pilotes o què? Què fas? Què estàs fent? Plegar els pantalons. Però que esteu sordos o què? No t'he dit que tinc pressa? Vinga, va, fico de qualsevol manera. Ràpid!